El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. Fem un regreso al futuro. L'any 2050, la població d'Europa serà de mitjana més vella que la d'avui. Ni més ni menys que al voltant de 50 anys. Això passarà perquè hi haurà més gent de la tercera edat i perquè no naixeran prous nens per agafar el relleu. Almenys, els indicis apunten en aquest camí. El Parlament Europeu té previst votar un informe sobre aquest tema aquest febrer. I com serà de gran la població del nostre estat l'any 2050? Segons estudis anteriors de l'Eurostat, el termòmetre d'Europa, per entendre'ns, n'hi ha per fer-se un bon pla de jubilació. Per aquesta data es calcula que una de cada tres persones tindrà més de 65 anys, ni més ni menys que l'estat amb la proporció de població més envellida de la Unió. La immigració i millors polítiques socials que incentivin tenir fills són alguns dels possibles remeis. Parlant, la gent s'entén, i d'això en sap el Parlament Europeu. Però no cal anar tan lluny per saber-ho. Barcelona mateixa ha estat escenari d'una trobada encapçalada amb el títol de Diàlegs Europeus. Es tracta d'un cicle de xerrades que ja va per la seva tercera sessió. Avui us acostem a aquesta última, Mitjans de Comunicació i Democràcia a Europa. Oficina d'Informació del Parlament Europeu a Barcelona. No l'heu vista mai? Segur que sí, si heu passat per Passeig de Gràcia davant de la Pedrera. És l'edifici d'on penja una bandera europea. A dins, en aquest espai anomenat Aula Europa, tenen lloc les xerrades del cicle Diàlegs Europeus. Avui, sobre mitjans de comunicació i democràcia a Europa. Els ponents, persones de pes amb un currículum massa llarg, són l'eurodiputada socialista Maria Badia i els periodistes Rafael Jorba i Milagros Pérez Oliva. Ja ho heu vist, cares de tensió mentre parlen. El motiu, la successió d'intervencions. Aquí en teniu un parell d'elles. Molt difícil de fer. Fem una televisió de qualitat però no tenim audiència. Per tenir audiència hem de fer una televisió que no sigui de qualitat. Aquesta és aparentment la disjuntiva que tenim. Es fa un referèndum automàtic per internet sobre la pena de mort. Es pot restablir la pena de mort. Però això és l'antítesi de la democràcia. En compte, en segon quines formes, democràcia directa, immediata i tal, tot això, tot es vol immediat, simple, espectacular, en compte, perquè la democràcia és un debat contradictori, que s'ha de fer en fred i no en calent. Un i altre es passaven al torn de paraula com dos jugadors de tennis es passen la pilota durant un partit, amb la diferència que jugaven en el mateix costat de la xarxa. I entre els jugadors, l'eurodiputada Maria Badia. També va intervenir en el col·loqui, però nosaltres ens quedem amb les paraules que va pronunciar al final sobre la importància d'aquest diàleg. Hi ha tantes coses a parlar sobre el tema de la comunicació i la democràcia, però jo crec que hem donat un exemple de polítics, de periodistes, que es pot parlar seriosament, que no cal fer espectacle i que tota la gent que estava aquí estava, jo crec, molt interessada en el que hem dit. Acabem per avui. Si voleu repassar el programa, visiteu-nos a internet a l'adreça molatv.cat. Fins la propera, europeus.